Hoy estrena de l'àrea de Maçanet de la Selva. Unes 20 places, la meitat amb electricitat. L'altra meitat no. Però bueno, està força bé, és gratuïta, té tots els serveis. Al Ayuntamiento de Maçanet, como asociación de la PECA, que le brindamos la oportunidad de colaborar juntos y hicieron pues cogieron de la mano las recomendaciones de poder tener las caravanas, las autocaravanas y las camper, que fuera inclusiva, que nos dejaran desenganchar y poder disfrutar pues del entorno, disfrutar del pueblo y sobre todo pues hacer que esta área sea pues una de las más importantes de la zona de la selva, porque tenemos aquí la autopista al lado, tenemos la Costa Brava y en este pueblo pues tenemos aparte el deporte, tenemos cultura, tenemos muchas rutas para hacer caminando y es una buena iniciativa pues el que nos brinden la oportunidad de tener este área para disfrutar del pueblo. Muchas gracias. ¡Bien! Ho ha dit la Sandra, no? Potser és una tonteria o és un aspecte petit, però per l'Ajuntament de Maçanet això ha sigut una feina important. Poder habilitar aquest espai ha tingut un cost de 50.000 euros, que per nosaltres és una despesa important. Sabem que és una zona petita, que encara, doncs, ara ho comentàvem, hem d'acabar de posar les baies, ens falten més taules, un parell d'arbres perquè la gent que se senti, doncs, pugui estar a l'ombra, però sí que és l'inici d'aquest punt de començar, doncs, a dinamitzar el poble, a donar-nos a conèixer, a permetre que la gent, doncs, pugui venir a fer un turisme familiar, que és el turisme que tots volem. Quan parlem de les rutes de BTT, dels camins que tenim i dels turons, doncs, per fi podem donar un espai perquè es vingui, perquè s'estigui aquí, perquè, doncs, es pugui traslladar. I llavors també en moltes ocasions se'ns ha qüestionat si aquest fins i tot era l'espai ideal, perquè no es posava més al costat dels espais esportius. I la veritat és que quan se'ns va plantejar fer-ho aquí, ens de... Aigua perquè ja la portava avui. Tots han vingut nets i polits a casa perquè he estat preguntant i tothom anava a 8. I bueno, aquí hem de dir per carregar l'aigua, tenim una boca a l'altra banda i... Això és la fitxa que us he comentat, és aquesta fitxa que es posa i hi ha per 5 minuts.